Els titulars de Catalunya Informació aquí a Ràdio Vilablareig d'avui divendres 30 de maig. I tal com hem fet a través de la nostra programació habitual i també a través de les nostres xarxes socials, quan ja són la una del migdia, avui ens acompanya la cantant de la selva de la població de la Cellera de Ter, que canta música electrònica amb la nostra llengua, el català. Per si no sabeu qui és, ella és la Xana Blu. Abans, però, de parlar amb ella, el que farem és escoltar una de les seves noves cançons. Es diu així, Com el vent. Al meu pas jo vaig trobant molts problemes que fan que em qüestioni què faig. Mentre estan caminant sento com el meu cap està a punt d'explotar. No puc saber com anirà. El meu món, oh, és complicat. Perquè som com el vent, som adolescents i no ens importa el que digui la gent. Cada moment el vivim diferent. Només nosaltres anem contra corrent. Perquè som com el vent, som adolescents i no ens importa el que digui la gent. Cada moment el vivim diferent. Només nosaltres anem contra corrent. Vull que passi el temps ja i no haver de pensar en el que faré demà. Anar de festa, vull cantar, tinc ganes de ballar i no pas d'estudiar. Tot tu decideix tu en un instant. Jo mai em rendeixo. Perquè som com el vent, som adolescents i no ens importa el que digui la gent. Cada moment el vivim diferent. Només nosaltres anem contra corrent. Només nosaltres anem contra corrent. Ara ja sí que la podem saludar. Bon dia, Xana, què tal, com estàs? Hola, bones, què tal? Has estat una temporada amb silenci i el teu pàgina oficial dius ha tornat la Xana, ha tornat el Dents en Català. Clar que sí. De què t'ha servit aquesta aturada? Doncs per aprendre a produir, bàsicament, que és el que més he estat fent. I, bueno, per madurar també, saps? Perquè ajuda també a la... T'has fet més gran, vols dir? Bueno, jo em sento adolescent, com bé diu la meva cançó, ja es compro cap a casa. Però sí, bueno, m'he crescut una mica, sí. Ara ho dius, aquest esperit adolescent, dius, perquè som el vent, som adolescents i no ens importa el que digui la gent. Cada moment el vivim diferent. Ens estàs dient que encara tens aquest esperit juvenil, que els anys no, sí. No notes que te passin, eh? Aviam, jo crec que passen, però jo no els vull veure, saps? En tot cas, molt ben portats. Gràcies. Recordem que l'última teva cançó va ser precisament L'amor d'estiu. Això ja fa 4 anys, sí, Xana? Sí, fa 4 anys d'aquest sí. Amor d'estiu. Molt de temps, eh? Molt sí. De temps i la gent te trobava a faltar i molta gent que em sembla que s'ha descarregat aquests temes ja, eh?
Potser, potser. La veritat és que estic molt contenta perquè per molts anys que hagin passat, a la gent que em, bueno, que em continua escoltant, no? I que fins i tot he fet gent nova, no? He creat també una sèrie de grups, de gent que fins ara no coneixia, no? Que són més aviat adolescents, no? Potser per la música que estic fent, no? I perquè la generació que m'escoltava abans ha crescut igual que jo i estic molt contenta per això. Ja som pràcticament a finals d'aquest maig, avui ja som a divendres 30 de maig i aquesta cançó, Com el vent, que hem escoltat, es va penjar a les xarxes un dia especial, eh? Sí, correcte. Quin dia va ser? El 23 d'abril. El 23 d'abril, que era el dia de Sant Jordi. Per què vas escollir aquest dia? Perquè pensava que, com a catalana que sóc, que era un dia molt especial i que, com també tenia moltes ganes de llançar el tema, no? M'ho vaig fer venir bé per reservar-me aquesta data i poder-lo llançar aquest dia. Tot i això, em sembla que ja feia dies, que ja estava cuinat aquest tema, que el teníem allà però no el volies treure a la taula. Bueno, potser. Potser o potser, és? Potser. No, ho és, eh? Perquè no sé si ho he comentat alguna vegada, però potser, no sé si és el meu cas i prou, eh? Però jo crec que els artistes o molta gent que es dedica al món de la música, no? Que canvia d'opinió molt fàcilment, perquè tu vas treballar, vas composar, no? I dius, ostres, doncs, saps? Ara, avui ho veig això diferent, saps? O ara faria això, ara faria l'altre. I vulguis o no, doncs, això, aquests canvis, no? Et fan a vegades, doncs, posposar un tema o canviar d'opinió. I em sembla que estàs molt contenta i a més estàs molt parada i sorpresa perquè al cap de res, em sembla, que ja vas tenir una actuació en una discoteca de Banyoles i que la gent fins i tot ja la cantava, eh? Sí, sí, correcte, correcte. De fet, en vaig tenir dues d'actuacions. Aquesta primera que has dit tu a Banyoles i al·lucinant, sí, sí, o sigui, feia dies i la gent la cantava. Som divendres 30 de maig, estem parlant d'aquest tema Com el vent i vens aquí a la ràdio perquè tens alguna cosa a dir-nos, eh? Sí. Què ens has de dir? Què ens has de dir en exclusiva? Doncs que avui podreu veure per fi el Lyric Video, que en anglès es diu Lyric Video, perquè jo vaig dir en Video Lyrics, perdó, i es diu Lyric Video d'aquesta cançó de Com el vent. I ens pots fer 5 cèntims de tota la gent que hi trobarà? Doncs el que puc dir és que he aprofitat moltes imatges que tenia de bolos, d'actuacions que jo tenia, no? I és que el vídeo lírics en concret, clar, com solen ser la majoria una mica semblants, no? Que hi van havent moviments, no? De la lletra, alguns efectes i així. El meu, bàsicament, crec que és una mica diferent perquè va combinar moltes imatges amb la lletra. Amb aquests nous temes que ara anirem parlant, és una Xana diferent d'aquests 4 anys que la coneixíem? Hi ha un canvi amb la Xana? Jo crec que sóc la mateixa, però sí que hi ha una petita evolució, no? En el sentit de que, com fins ara, jo era cantant, sí que posava la meva ajuda, no? A vegades a les lletres, fins i tot amb les melodies, no? Perquè, clar, al ser tres ments, no? Doncs a vegades allò que compartíem opinions o jo deia, mira, doncs aquí jo faria això, i cadascú, no? Tenia una miqueta la seva. Doncs el fet aquest de que sóc jo sola la que ara ho faig, no? Doncs canviat per el fet de que quan jo composo, doncs tinc una altra manera de fer, el meu estil potser és una miqueta més pop, els temps també han canviat, quan vam començar nosaltres, el dance era molt més ràpid, ara és més a poc, els BPM són més reduïts, ja no són cançons tan ràpides, però bàsicament jo crec que el que ha canviat és això, que ara sóc jo la que produeix, i això, i que tinc moltes coses a dir que abans no deia, i ara aprofito per dir-les perquè no tinc a ningú que em digui, digues això, digues-ho altre, ara dic el que avui. I també hi ha un canvi, és que és amb el tema de lletres, abans el portava més al sac i ara em sembla que és més la Xana qui porta també la veu cantant en aquest sentit, eh? Sí, sí. El tema lletres, no sé, com el portes el tema lletres? Aviam, composo molt, però sí que és veritat que de vegades en una cançó, no?, que voldria dir moltes coses, però potser per al temps que tens, o perquè, clar, una cançó, bàsicament, 3 minuts i alguna cosa, no?, moltes vegades no pots dir tot el que vols, no? Però sí, jo crec que ho porto bastant bé, la veritat. Estem parlant d'aquesta nova vessant, ja de la Xana, com és de produint. No sé, què t'agrada més, a l'estudi o en un directe? On te sents més còmode? Les dues coses tenen la seva part positiva, no? Perquè quan estàs a estudi, el fet de poder repetir les tomes, doncs et dona sempre poder perfeccionar més, no?, cada cançó. Però alhora, el directe, el fet de que cada gent és diferent, no?, el que t'aporta cada actuació no t'ho pot aportar l'estudi, no? Perquè és allò que et sents la calor de la gent, no? I també el poder expressar amb,
bueno, a la gent, no? El que tu estàs sentint en aquell moment i la compenetració, no?, que hi ha entre el públic, clar, és algo que no pots tenir en l'estudi. Perquè on tu ho has gravat, tot plegat? En el mateix estudi. De fet, sóc una mica ocupa perquè és l'estudi d'en Sac, Noel. Però vaja, com si fos el teu, tot el que és d'en Sac també és de la Xana, no? Podríem més o menys. Sí, podríem dir-ho, sí. Vas llançant single a single. La idea de fer un disc, un àlbum, ja és present, Xana? Sí, és present. Clar. Però la data la tenim, és a dir... No, això no? Sí que no, ja m'agradaria, però de moment encara no tinc data. És pel tema de la indústria discogràfica, per com està el tema, o és per això també? Bueno, per molts motius, eh? Bàsicament perquè em falten encara cançons per poder completar l'àlbum i, sí, per temps, bàsicament. Parlem ara del primer single en solitari, després d'aquests anys en silenci que hem comentat, com és Lluitaré fins al final, on ja es pot veure també el videoclip, on cremes, fas boxe, corres... No sé, és una manera de córrer del passat o és la nostra percepció? És a dir, trencar amb el passat i començar a viure una nova etapa? No sé si ho he comentat alguna vegada, crec que sí, però el que intento amb totes les cançons que estic llançant és que cadascú faci la seva pròpia lectura, no? I segurament hi ha més d'una lectura, no?, en cada tema. En aquest en concret sí que és veritat que intento trencar amb el passat perquè intento reflectir que és una lluita, no?, que pot ser personal, eh? Una lluita personal, una lluita per aconseguir algú, però sí, aquí bàsicament sí, és una manera de trencar amb un passat associant que el passat és algo que no vols o que és algo dolent, no? Superat, sembla, que amb les cançons normalment quan fas una cosa és que ho estàs superant, aquest tema. Sí. Prosperar, sí. Un videoclip que ha sortit a càrrec del Daniel Feixas, com us vau conèixer? Doncs, deixa'm pensar, perquè és que ara fa molt que el conec i no me'n recordo. Fa molt. En tot cas, fa molt de temps, eh, sí. Que teniu relació amb el Dani. Sí. Doncs, si no m'equivoco, és bàsicament per en Sac, perquè vam coincidir... Sí, clar, ja me'n recordo. Perquè moltes vegades, a mi, a part de cantar, de composar, de crear, bàsicament, per resumir-ho en una paraula, no?, m'agrada molt actuar... No em considero una actriu encara, no? Aquí ja es veu, eh? Fas tots els papers de l'auca. Sí, intento fer-ho. M'agrada moltíssim estar davant de la càmera. I això, i sempre que puc, si tinc l'oportunitat d'aparèixer en algun videoclip d'algun amic o d'algú proper, doncs jo aprofito i ho faig. I amb en Sac Noel, doncs, si no recordo malament, en més d'un videoclip surto i en el Party on My Level, crec que és, estic fent publi, eh? Sí, no, cap problema, ja cap problema. Ja puto les gràcies, eh? Doncs, bueno, vaig estar amb en Dani, però ja feia, que el coneixia, però jo crec que és això, que, si no recordo malament, el vaig conèixer a partir dels vídeos d'en Sac Noel, de participar-hi, perquè ell estava allà darrere. I en aquesta cançó ho dius ben clar, vull seguir cantant. Això vol dir sí. Que tenim Xana per molt de temps, eh? En principi, que ningú se n'obri. Sí. Perquè sí. la idea és aquesta que ens ha quedat, aquesta cançó. Vull seguir cantant. Sí. Per tant, aquí estem ben contents perquè la Xana vol seguir aquest 2014 i el 2015 i tot el que faci falta. També dius, no sé el que m'espera, però jo lluitaré fins al final, deixaré de mirar enrere, aquest cop no penso renunciar. Què t'agradaria passés i a què no penses renunciar? Doncs jo crec que el que no penso renunciar és als meus principis, tot i que sempre hi ha aquella frase d'aquesta aigua no pots dir, d'aquesta aigua no em veuré, no? I al final moltes vegades acabes sí, veient. Sí, per això a vegades dir això és una mica agosarat, no? Perquè dius, però sí, intentar no renunciar als meus principis i no renunciar a cantar i a fer música. Quins són els teus principis, Xana? Uf, en tinc molts. Bueno, però grans tres quins serien? Bàsicament no renunciar a el que jo sento que per la música, tenir l'oportunitat de no poder, o sigui, de poder dir, fer bàsicament el que jo vull i que no em diguin no pots fer això, no pots fer l'altre, perquè a vegades, clar, és que m'estic una mica emmerdant jo soleta, veig, però és que no vull renunciar doncs, a fer el que a mi m'agrada. Lluitaré fins al final? És una continuació del tema aquell de Lluitaré de la Xana? No té res a veure. No? És una altra lluita, perquè ja veieu que a mi lluitar m'agrada, potser perquè estic acostumada a fer-ho, però sí. Aquesta ràdio només posa 24 hores de música en català, un fet que hauria de ser el més normal del món, i el que també hauria de ser més normal del món és trobar dents en català. Un panorama que em sembla que ets tu i quatre més si els trobem, eh? Mm-hmm. A què ho atribueixes, el fet que hi hagi tan poca gent que s'aventuri en aquest món? Doncs no sé si és per el rebuig que hi ha,
És que no sé si és rebuig, tampoc, perquè afortunadament jo crec que hi ha molta gent que... Estic molt contenta, almenys per la meva part, que em segueixi i que no els hi xoca tant, no? Com pot ser, no sé, cantar en català i encara que sigui dance o música electrònica. Però diria que és l'acostum de sentir l'electrònica en anglès. Crec que és això el que fa que com que en català és estrany, no? Que és algo que això, que sobta. El teu segell català és tan i tan evident que a la teva pàgina web, al costat d'aquestes cançons que ara estem comentant, hi apareix una senyera. Sí. Sí, sí. Això està buscat, no, Xana? Vull dir, soc de Catalunya, soc de Catalunya, penseu bé. Canto en català i a més poso la senyera aquí al costat. Sí, sí, sí. Tot i això, ha girat també Galícia, Xipre, i en català i sense cap problema. Vull exacte. Dir que no hi ha cap problema. Això que no. Es diuen que en català no pots anar a voltar. I no he tingut problema, la veritat. I ha anat d'allò més bé, també. Sí, sí, sí. Parlem d'aquesta cançó de Esta es mi fiesta, una cançó que ja fa molt de temps, però que n'hem de parlar perquè és la cançó, precisament, de la Xana que l'ha fet més coneguda, amb més d'un milió i mig de visites al YouTube. I on al principi vas a buscar un cafè. No sé si és addicte en el cafè, en aquesta beguda. Sí. No pots viure sense el cafè? És un problema que tinc i que m'angoixa una mica, la veritat, perquè ho estic deixant i ja me van dir que ho haig de deixar. Ho estàs deixant? Sí, perquè i això? Perquè sóc nerviosa de per si i, clar, m'encanta el cafè i és una mica contradictori, saps? O sigui, no puc beure cafè en el sentit però de que... Però això va ser un metge que t'ho va dir? Sí, Xana, sí, aquí, desgraciadament, aquí ja, sí, m'ho va dir. Aquí ja no puc passar. Sí, m'ho va dir, o et calmes o deixes el cafè, però no pots fer les dues coses, o sigui, ser nerviosa i beure cafè. I el que faig és... Doncs cafè descafeïnat, m'enganyo. Per tant, encara em prens, eh? És, sí, descafeïnat. És mig cafè. Sí, sí, sí. És mig cafè, però la Xana que mica en mica intentarà deixar aquest cafè. Anem acabant. El passat 20 de maig vas penjar el teu Facebook personal, ja falta poc, Never Keep Up, Positive Energy. I és que aviat em sembla que tindrem també una nova cançó, eh? Sí, aviat. De què es tracta? Quina serà? Doncs encara jo vaig posar això perquè és que crec que vaig confondre una mica fent aquest post, perquè és una part que surt en el líric vídeo, o en el vídeo lírics, com dic jo, perquè dic, jo mai em rendeixo, no? Que això està inclòs a la lletra de Com el vent. I ho vaig traduir en anglès perquè hi ha molta gent que em segueix també de fora. Però també s'ha de dir que m'agrada molt com sona i vaig pensar, doncs, em penso que serà la propera cançó. I, clar, dir de què va... No... El nom no la podem saber? No podem saber quan la trobarem, més o menys, aquesta nova cançó? Podem dir alguna cosa aquí? Doncs, de veritat que m'agradaria dir-ho, però és que si ho dic i després no compleixo, s'enfadarà bueno, tothom. Pots dir, la meva intenció és... Sí, la meva intenció és en uns mesos, en pocs mesos, en breu. En breu vol dir quan estiguem ja a l'estiu, a finals d'estiu, eh? Sí, pot ser. A finals d'estiu vull dir principis de juliol, seria sí, això, no? Sí, sí. I acabem. El tema bolus. Aquest juny tens alguna cosa i sí. Per l'estiu segur que mogudeta també, no? Per al tema juny en tinc dos seguríssims que ja estan, bueno, que aviat faré promoció. Després en tinc d'altres que és curiós, però són festes privades que fins ara no n'havia fet gaires, de festes privades. I realment estic molt contenta per això, perquè suposo que el fer dance la gent associa més que actua en discoteques, però realment aquest estiu hi haurà més bolos a l'exterior i per festes majors que no discoteques, ja puc dir això. I el primer bolo que faré serà el dia 7 de juny, que serà a Mataró, i al cap de dues setmanes, el 23, per la Revetlla de Sant Joan, a Molins de Rei serà. I també recordar que la Xana, com tots els grups, té una pàgina oficial, és a dir, una pàgina oficial, una pàgina web, també té Twitter, també té Facebook, per tant allà es podrà saber més sobre el tema. Sí, sí, és més senzill i ràpid anar a xanablu.com, perquè allà estan tenen accés, tothom té accés a les meves xarxes socials i trobaran totes les icones de totes les meves xarxes socials. Xana, un autèntic plaer venir aquí als estudis de Ràdio Oreig avui divendres 30 de maig i ens acomiadem escoltant aquella cançó que parlàvem fa uns moments, com és Lluitaré fins al final. Gràcies de nou per la teva visita en aquesta ràdio dels Països Catalans. Ja ho saps, sempre que vulguis estàs més que convidat per tornar a venir. Encantada, eh? Que vagi bé. Sé que creus que no hi ha res
més que seguir endavant amb els teus perquès. Vas arrossegant molta merda que vols tenir respostes, vols saber què fer. No sé què és el que m'espera, però jo lluitaré fins al final. Deixaré de mirar enrere, aquest cop no penso renunciar. Tornar a començar ja no és com abans. Sé què he de fer, haig de retrobar-me. Vull mirar endavant, vull seguir cantant. Vull seguir cantant, vull seguir cantant. Vull seguir cantant, cantant. No sé què és el que m'espera, però jo lluitaré fins al final. Deixaré de mirar enrere, no penso renunciar. No sé què és el que m'espera, però jo lluitaré fins al final. Deixaré de mirar enrere, aquest cop no penso partir.